Hola, com anem? Benvinguts a una altra lliçó de perspectiva. L'última ja vam estar practicant la perspectiva cònica frontal amb punt de fuga i bé, us vaig ensenyar com es feien interiors o exteriors, dibuixant l'efecte de profunditat amb un punt on tot el paisatge, on tota la sala o el passadís, diguem que es perdria, i en resum bé, s'havien de dibuixar línies verticals, horitzontals i cap al punt de fuga per representar això, amplades, alçades i profunditats. En aquest cas, a la perspectiva cònica obliqua, segon pas, ho compliquem una miqueta a nivell de nom. Francament, per mi em sembla que és una miqueta més, més fàcil, s'ha d'estar pendent de menys coses, però al final serveix per representar el mateix, serveix per representar perspectiva, que ja, com sabeu, és intentar fer que un dibuix, una imatge tridimensional, una imatge real, es pugui representar sobre un pla bidimensional, en aquest cas el full. Bé, doncs comencem, perquè si no els vídeos ja veu veure l'altre, que s'ha allargat molt. En aquest cas el que necessitarem primer de tot són dos punts de fuga. Faré només un exterior, faré una mena de construcció, una casa, un edifici, per tant, em faré una línia d'horitzó, que és on s'acabaria tot, i en aquest cas ens faran falta dos punts de fuga. Aquests punts de fuga els situarem en els extrems del dibuix. Aquestes dues línies que m'he fet aquí són un petit truc de seguretat, perquè si feu el dibuix fins als extrems i els punts de fuga estan també aquí a l'extrem, normalment en aquesta zona d'aquí i en aquesta zona d'aquí es produeixen deformacions. Aleshores no queda del tot bé, hi haurà línies que potser no sabeu ben bé què fer amb elles. Aleshores, jo sempre recomano deixar un petit marge de seguretat i que el dibuix es limiti en aquesta zona central d'aquí, tenint en compte que els punts sí que els poso tant a l'extrem com pugui. Bé, en resum, com es fan aquests dibuixos? La filosofia és semblant. A la perspectiva cònica frontal o amb un punt de fuga fèiem alçades en vertical, amplades en horitzontal, repeteixo, i profunditats cap al punt de fuga que estava per aquí al mig. Doncs ara farem que les amplades i les profunditats, les dues coses, vagin cap als dos punts de fuga. Un serà per les amplades i l'altre serà per les profunditats, mentre que les alçades continuaran sent verticals. Ja us dic, en aquest cas intentaré fer una casa. Aleshores, per fer aquesta casa, el primer que faré serà delimitar-me un espai en el terra, i un espai en el terra, lògicament, només té profunditat i amplada, encara no té alçada. Aleshores, situaré la casa amb la cantonada aquí. D'acord? Això després pot ser un jardí, pot ser un camí, pot ser el que vosaltres vulgueu. Però la cantonada de la casa arribarà fins aquí. Aleshores, aquí jo ja em tiraria una línia vertical. D'acord? Ja pensant en l'alçada que tindrà el global. Voleu que tingui 2 pisos, que tingui 3 pisos, els que sigui. Però ja penso en quina alçada en total tindrà. Aleshores, això d'aquí ja seria una paret. Per tant, sigui amplada o sigui profunditat, el que està clar és que és una de les dues i per tant haurà d'anar cap a un punt de fuga. A més, fixeu-vos que el que queda a la dreta tendeix a anar cap al punt de fuga de la dreta i la paret de l'esquerra o les parets de l'esquerra tendeixen a anar cap al punt de fuga de l'esquerra. A la part més propera a vosaltres és fàcil de veure, és molt lògic. Normalment s'ha d'anar en compte amb el que queda darrere. Una qüestió en relació a la línia d'horitzó. Si vosaltres feu que aquest punt d'aquí estigui per sota de la línia d'horitzó, sempre es veurà el sostre, per tant heu de dibuixar coses aquí, també. Mentre que si aquest punt d'aquí el feu que quedi per sobre de la línia d'horitzó, després la vostra casa es tancaria així i no es veuria el sostre, perquè diguem que aquesta aresta, aquest punt d'intersecció entre dos plans, us taparia el que hi ha al damunt. És simplement una curiositat. Bé, aleshores el següent que hauria de fer és delimitar l'espai en el qual arribarà la casa, perquè aquesta casa d'aquí no vull que sigui infinita. És a dir, no pot arribar fins a aquest punt de fuga. L'he de tallar en algun moment. Doncs la tallaré per aquí i, per exemple, per aquí. El que deia del sostre. Aquí a dalt ha d'haver-hi alguna cosa. Aleshores, des d'aquest punt, fixeu-vos que no tindria sentit anar cap a aquest punt de fuga perquè el sostre em quedaria com sobre aquesta línia, no guanyaria res. Doncs aquí també una mica per lògica hauríeu d'arribar a la conclusió de que he d'anar cap allà.
Val? Una altra manera de veure-ho, que és més, diguem, més formal, és que la paret que estic dibuixant ara, o la part de dalt de la paret que estic dibuixant ara, realment és la paret paral·lela amb aquesta. Si aquesta paret d'aquí va cap a aquest punt de fuga, la que és paral·lela amb ella, que seria aquesta d'aquí darrere, també hauria d'anar cap a aquest punt de fuga. Val? I la paret paral·lela amb aquesta, la part superior de la qual la veuré per aquí, hauria d'anar cap a aquest punt de fuga. Per tant, des d'aquest vèrtex, des d'aquesta cantonada, vaig cap a aquest punt de fuga. Fins que se'm tallin, vale? Que se'm tallen aquí. Veieu? Tinc un bloc base. Molt bé, doncs aquest bloc el transformarem en una casa. Val? A la meva imaginació, perquè això ja igual que us vaig dir l'altre dibuix, depèn del que us imagineu, aquesta casa tindrà dos pisos, vale? Li faré una tauladeta a dalt i faré doncs, que tingui un balcó en algun dels dos costats, per exemple. Aleshores, em faré una línia d'entrada així, auxiliar, per tant no la marcaré, no l'hauríem de marcar massa, per delimitar les dues plantes, els dos pisos. Val? En aquest cas, com que no ho he mesurat, m'ha quedat la part de baix més gran que la de dalt. Podria ser, vale? Podria ser una casa on la planta baixa tingués més alçada que la de dalt. Bueno, és possible. No era la idea inicial, ja us ho dic. Bé, aleshores, per fer la taulada, mireu, per fer la taulada, un truc que hi ha per trobar el centre d'aquestes parets quan estan inclinades és que us féssiu una X, una creu aquí, de punta a punta de la paret, perquè aquestes dues línies, de fet, són les diagonals d'aquest quadrat o d'aquest rectangle, amb la qual cosa, on es creuen les dues diagonals, us donarà el punt mig. Si aquest punt mig, que com està en perspectiva està no al centre, sinó, o sigui, no en el centre mesurant de la distància, sinó que estaria deformat, estaria desplaçat. Si ho feu d'aquesta manera us donaran el lloc exacte que tocaria. Val? Ja veu que està com més a la dreta que cap a l'esquerra. Doncs d'aquesta manera trobaríeu on està el mig d'aquesta paret. Doncs del mig d'aquesta paret, mireu, tiraré una línia vertical cap aquí i podríem fer la taulada. Molt bé. Aquesta taulada d'aquesta punta cap on penseu que aniria? L'ala aquesta de la taulada seria paral·lela amb aquesta paret d'aquí, no? O sigui, estaria en el mateix costat que aquesta paret d'aquí. Doncs si aquesta paret d'aquí anava cap a aquest punt de fuga, aquí hauríem d'anar cap a aquest punt de fuga també. Val? Ara fixeu-vos que he superat la línia d'horitzó, per tant, no podria veure res més amunt d'aquest pla. Molt bé. I ara, per tancar-la, podríem fer una paral·lela amb aquesta línia. Vale? També tindria l'opció d'haver fet tota la construcció interna del que seria el terra, trobaríeu la línia que aniria cap a dalt, podríeu fer un altre cop les diagonals, tirar cap a dalt i fer el triangle. Val? Però en aquest cas és més fàcil que feu ja directament la paral·lela. La faig una miqueta avui. Vosaltres penseu que teníeu escaire carta, avui la podeu fer perfecta. Quedaria més o menys per aquí. Val? Ja tenim la taulada de la casa. Molt bé, més elements. Hem dit que farem un balcó. Val, doncs en aquest cas el balcó el faré en aquesta part d'aquí. El balcó sobresortirà venint en aquesta direcció d'aquí. Per tant, hauríem d'anar cap a aquell punt de fuga. Sortirà d'aquesta cantonadeta i la alçada corresponent de l'altra banda, que seria aquesta d'aquí. Val. Així més o menys. Com que aquest balcó l'hem de tancar, cap on el tancarem? El tancaríem cap allà, no? Per tant, hauríem d'anar cap a aquest punt de fuga. Si us aneu fixant, és tot bastant lògic. O sigui, la vostra experiència veient construccions, la vostra experiència veient com es veuen les coses, ja us donarà una idea de cap a on van les línies. Val? Per tant, feu-li cas a la vostra intuïció en el sentit de pensar cap on va la línia aquesta. Després, aquí li donarem una certa amplada. Aquí sí que compta. L'amplada o l'alçada d'aquest, millor dit, l'alçada, s'ha de dir així, l'alçada d'aquest bloc de formigó o de ciment que hem construït aquí, l'hem de marcar en vertical. Vale? Per tant, aquesta línia ha de ser vertical. Ara, això sí, d'aquí cap a l'altre punt de fuga l'hauríem de fer d'aquesta manera. I aquí el mateix, com que és l'alçada, l'hauríem de marcar en vertical. Val? Igualment, si vull fer unes columnes que sostinguin això,
el primer que m'hauria de fer és marcar fins on poden arribar les columnes, que seria aquesta línia. Val? Faríem la d'aquí, per exemple. Quedaria per aquí i per aquí en vertical. I un cop trobo aquest punt, tirant cap a l'altre punt de fuga, podríem marcar fins on vull que vagi cap allà. Tiraríem cap a dalt i aquesta línia doncs l'aprofitaríem ara per fer la línia de referència per l'altra columna que hauré de dibuixar. Aquesta altra columna haurà de venir per aquí i podria arribar fins aquí. De manera que la faríem baixar des de la cantonada. Tindríem la part frontal que es veuria per aquí i hauríem d'entrar cap a dins. Es veuria aquesta part d'aquí. Per tant, aniríem cap a l'altre punt de fuga i tancaríem en vertical. Vale? Tindria una mena de balconada. Aquest balcó podem imaginar que té una barana. Doncs aixequem cap a dalt l'alçada que volem per la barana, tiraríem cap a aquest punt de fuga. Aquí també seria en vertical, vale? He fet una mica de trampa, no ho he fet en regla, espero que em perdoneu. I d'aquesta cantonadeta d'aquí he d'anar cap allà, per tant cap a aquell punt de fuga. Així. I aquesta part d'aquí també. Així. Val? I bé, tots els barrots podrien ser en regla també. Haurien de ser en vertical. Una mica també respectant les regles de la profunditat, la perspectiva, de que com més junts, més junts. Molt bé, aquí podríem fer una porta, la porta d'accés a aquest balcó, perquè si no el balcó no serveix de res. Imagineu-vos que és una superhabitació amb una superporta de vidre que permetés sortir en aquest superbalcó que hem dibuixat. Val? Molt bé, doncs ja tindríem una part de l'estructura. Després, aquí, imagineu-vos que vull fer una mena de porxada, o sigui que la porta d'entrada està com ficada cap a dintre de l'edifici. Doncs haurem de fer-li una mossegada en aquesta paret. Imagineu-vos que la mossegada està aquí. Doncs em marco fins a on i fins a on en vertical. Vale? Ara hauria de delimitar l'alçada. Per tant, hauria d'anar cap a aquest punt de fuga. Val. De moment sembla com una porta superficial. L'hem de ficar cap a dintre. Doncs el que hauríem de fer és pensar cap a on aniria la línia que es ficaria cap a dintre, que seria cap a aquest punt de fuga, i tirar cap a dins, fins on vosaltres vulgueu. Quan heu arribat on voleu, d'aquí sortiria en vertical, i la línia que em faltaria aquí baix, doncs per lògica, hauria d'anar cap a l'altre punt de fuga. Ja tenim una mossegada. I això d'aquí hauríeu d'esborrar-ho. Val? Bueno, no ho sé, aquí li podeu fer unes finestres, també. Una i dues, que haurien de ser verticals per aquí. Bueno, el que us deia l'altre dibuix també és, ja us dic, és que és imaginar-s'ho. O sigui, heu de tenir una idea molt clara del que voleu dibuixar i anar fent. Vertical, vertical i vertical. Ja tindríem dues finestres. Val? Veieu com es va fent, no? Què més podríem fer aquí? Li podríem fer aquí doncs, una piscina. Doncs vinga, anem a fer una piscineta. Tiraríem les línies cap a aquest punt de fuga. És com un quadrat al terra, una piscina. Per tant, hem de fer servir només els dos punts de fuga de moment. Vindríem cap aquí i cap aquí. I aleshores, doncs, pensar, l'aigua és transparent, per tant, es veurà part de l'interior d'aquesta piscina. Val? Si jo penso en aquesta cantonada i penso, l'aigua és transparent, segurament la lògica em dirà, doncs veuria la profunditat. Aleshores, ara, situats en aquest punt, si jo vull tirar la profunditat, diguem, d'aquesta banda, la paret aquesta que es veuria, cap on penseu que aniríem? Doncs cap a aquest punt de fuga, no? Vale, doncs col·loquem el regle, alineem amb el punt i tirem la línia aquesta. I aquí es perd
D'aquí ja no veuria la paret, per tant, he d'arribar fins al final. I aquí el mateix. Aquesta paret d'aquí, la meva lògica em diu, l'he de tancar amb una línia. Si des d'aquest punt faig aquest punt de fuga, la línia serà la mateixa, per tant no té sentit, doncs hauré de tirar cap a l'altre punt de fuga. Aleshores, clar, això sembla un forat, no? Falta l'aigua, doncs. Agafant com a referència aquest punt de fuga, faig una línia per aquí, agafant com a referència l'altre punt de fuga, faig una línia. El que us deia l'altre dia de les espirals, que no ajuden gens, faig una altra línia per aquí i puc fer una mica d'arrissat, perquè sembli que és aigua. I això amb un color blau es podria aconseguir un efecte com d'aigua en moviment, com de semitransparència, perquè es vegi o perquè sembli que és una piscina. Podríem fer les rajoles de la piscina també cap aquí, punt de fuga, aquí ja podeu fer el que vosaltres vulgueu. No ho sé, es podria fer també una tanca al voltant de la casa. Per exemple, tiraríem així i podríem fer com blocs verticals. Pensant i recordant que aquesta línia em marca el final del dibuix. No podria passar-me d'aquesta línia. Aleshores la faríem doble. Si vull fer que tingui com diferents parts, hauríem d'anar cap a l'altre punt de fuga. No, aquí no són línies horitzontals, insisteixo el que he dit al principi de tot. Aquí les línies van cap als punts de fuga. Haurien d'anar totes cap allà. I a poc a poc aniríem construint la nostra idea de casa. Bé, ho deixo aquí perquè si no tornarà a ser molt llarg el vídeo. Suposo que per agafar una mica la idea de la tècnica, doncs amb aquesta explicació ja és suficient. O sigui, el resum és, aquí es fan servir línies verticals i cap als dos punts de fuga. D'acord? El que deia al principi també potser sonava com contradictori, no? És en dos punts de fuga, és cònica obliqua, el nom és més lleig i ha de ser més complicat. A mi realment aquesta em resulta més fàcil, perquè no he d'estar pensant si una línia és horitzontal, si va cap al punt de fuga. No, o és vertical o va cap a un punt de fuga. I si m'equivoco de punt de fuga, normalment el dibuix no té sentit. Per tant, el meu cervell m'ajuda a detectar les errades. Però bé, això ja depèn de cada persona. Doncs bé, en aquest cas l'exercici consistirà en què feu la vostra, diguem-li, la casa dels vostres somnis, aviam si surt bé i realment això us agrada el que dibuixeu i per tant sí que pot ser el més semblant al que us agradaria, a la casa on us agradaria viure. Doncs això us dic, intenteu-ho, igual que l'altra vegada hi ha infinitat d'exemples per internet que podeu trobar per inspirar-vos, per agafar idees i bé, i en tot cas, per qualsevol dubte podeu comptar amb mi per preguntar-me pels mitjans que tenim de comunicació. D'acord? Doncs vinga, a intentar-ho, a fer-ho molt bé i a fer uns dibuixos ben xulos. Ens veiem al següent vídeo. Adéu.